Nens i nenes de Bright Beginnings, benvinguts. Avui repassarem una mica les fruites que nos agraden molt, i els colors. A veure, aquests són plàtans, pomes, poma, pera, limona, taronja, com es diu aquesta? Poma. I aquesta? Taronja. Aquesta que m'agrada molt. Mango. Aquesta sembla una taronja, però no. És un pomelo. Sembla una taronja. No és una taronja, és un pomelo. Taronja, pera. I aquesta que m'agrada molt, magrana. Ets una magrana. Ara mirarem una miqueta els colors. Taronja, groc, color groc, és un color, el color groc. Verd, taronja, i vermell. Groc, una miqueta taronja, groc. Us estimo.